Avui fa un any del traspàs del Brauli Ruiz, dinamitzador de l'Agrupació de Comerç i Serveis de Sant Andreu de la Barca. És per això que l'agrupació ha volgut recordar la figura del Brauli en una emotiva trobada, on una seixantena de persones han volgut estar amb la família. Frederic Ardús, president de l'ACSAP. Gran dinamitzador de l'associació i del poble d'aquí de Sant Andreu. Un col·laborador amb entitats locals i compromès molt amb el municipi. Un camí, com dèiem, que sempre el va portar amb un somriure, encara que hi haguessin problemes, com parlàvem feia una estona. I crec que tots els que el vam conèixer ho sabem. Mai tenia un no definitiu per tothom. Com a resposta, mai tenia un no. Sempre li buscava alguna solució que fos beneficiosa per tots. Ana Alba, alcaldesa de Sant Andreu. Desde el Ayuntamiento lo único que podemos hacer es seguir dándole las gracias por todo lo que hizo, por toda esa apuesta, por todo su trabajo, hasta el último minuto, hasta el último día. Per la família, aquest homenatge és un reconeixement a una persona estimada per tots i totes. Él sabía que tenía el cariño de la gente, porque además es que es muy fácil, era muy fácil tenerle cariño. Y yo sé que la gente le tenía mucho cariño y él igual. Entonces, pues bueno, pues donde esté, que no sé dónde será, no creíamos mucho en estas cosas, pero en algún sitio estará, pues estará muy orgulloso. L'homenatge s'ha dut a terme a la plaça Font de la Roda. Sant Andreu Televisió está, como se dice, al pie de la noticia, a diario. Y yo cada vez que me preguntan cómo me entero de lo que pasa en el pueblo, ¿sabes lo que digo? ¿Qué? Puedes verlo en Facebook o Twitter, pero recuerda, te informa Sant Andreu Televisió. Pues ya lo sabes, cuando te pregunten cómo te has enterado, tenlo claro, di por Sant Andreu Televisió.